Hola, amants de l'art digital. Annie Abrahams va néixer el 1954 en una família d'agricultors holandesos i era la més gran de 5 germanes. Va obtenir un doctorat en biologia el 1978 i va treballar com a investigadora assistent i professora de secundària abans de graduar-se en pintura a l'Acadèmia d'Art d'Arnhem el 1985. El 1987 va rebre una beca per a artistes del govern holandès amb la que va poder realitzar una pràctica artística durant 2 anys a França. Va ser allà on Abrahams va començar a treballar amb ordinadors, inicialment com un mitjà per documentar i construir les seves instal·lacions de pintura. L'ordinador va despertar-li un interès per les tecnologies de xarxes i a partir de mitjan dels anys 90, Abrahams va començar a produir performances en xarxa i obres específiques d'internet que, entre altres coses, incorporen lectura i escriptura col·lectiva, vídeos i netart. Being Human és un laberint massiu que conté almenys 1.000 obres produïdes per Abrahams i altres entre el 1997 i el 2007. És el nom d'una col·lecció d'obres dinàmiques, interconnectades, específiques de la xarxa. És un gran univers interconnectat que explora i es concentra en les possibilitats i els límits de la comunicació a la xarxa. Internet ha alterat radicalment les nostres maneres de comunicar-nos. L'absència física de l'altre en la nostra interacció i contacte a través d'una pantalla d'ordinador, ja sigui a través d'una càmera web, d'un correu electrònic o de les xarxes socials, fa que la comunicació en línia sigui una activitat que, en darrera instància, es realitza en solitari. C'est passé, c'est passé. Il faut maintenant aller de l'avant, il faut faire le maximum pour que tout aille bien. Je suis sûr que... Dus wij mensen nu in paniek raken, dus dat is niks aan de hand, het komt allemaal wel goed. Being Human qüestiona les nocions d'identitat i connectivitat alhora que es relaciona amb la nostra societat en xarxa contemporània. Què significa ser humà en aquestes circumstàncies en xarxa? Tal com afirma Abrahams al seu lloc web, Being Human es basa en la idea que Internet és un mitjà artístic que permet dirigir-se a la gent en la seva pròpia intimitat, no mediada per un context artístic. Les pàgines web presenten contingut que es pot descriure com a poesia digital en forma de preguntes, declaracions o consells que expressen necessitats emocionals, estats d'ànim i desitjos que es relacionen amb la connexió amb els altres o aborden la solitud. L'obra tracta sobre qüestions d'identitat i descobriment de l'altre en les diferències. Les peces conviden el visitant a expressar desitjos, a desfer-se del dolor, a rebre consol, a reflexionar sobre la comprensió, el respecte i la relació amb la màquina. Explora els nous territoris identitaris i relacionals establerts a la xarxa. En crear diàlegs escènics i situacions emocionals, Being Human porta a l'internauta a preguntar-se sobre els diversos ritus de comunicació que revelen i arrosseguen cadascun de nosaltres cap a una nova cartografia del nostre ésser contemporani. En fer clic a les pàgines,
seleccionant paraules o enunciats de propostes d'opció múltiple, afegint o substituint informació existent, es convida el visitant a participar en la creació d'aquest paisatge exploratori. L'estètica visual característica de Beer Human és un element significatiu que contribueix al seu aspecte i a la seva sensació. Un disseny senzill i directe, que combina opcions específiques de color i tipografia i que també inclou vídeos incrustats i altres tipus d'imatges. El seu treball emana d'una gran pregunta: com podem viure en un món que no entenem? És, doncs, una feina experimental. Formula una pregunta, després crea una situació utilitzant protocols i regles formals que puguin donar resposta a la pregunta. Aquest projecte, doncs, explora les capacitats dels participants per desenvolupar relacions en línia mentre es troben en la comoditat del seu propi espai personal. El treball de performance d'Abraham es relaciona i es creua amb l'espai físic i les tecnologies de xarxa, permetent la capacitat de produir nous mitjans creatius, espais i obres d'art, com ara performance en xarxa, peces de net art, instal·lacions, vídeos i projectes d'escriptura. Being Human intenta descriure tant les capacitats com les restriccions que pot comportar la comunicació en xarxa.